Bona tarda. Els dono la benvinguda al Palau de Casens, seu de l'Acadèmia de les Lletres. És per mi una satisfacció estar en aquest acte en el qual presentem el llibre Ahir Roma, avui nosaltres, Isabel Rodà, companya acadèmica, col·lega, amiga. Jo faré una molt breu presentació i després Clàudia Pujols, directora de la revista Sàpiens, i la mateixa Isabel faran un diàleg, preguntes i respostes al voltant, lògicament, del llibre. Jo a vegades m'he preguntat per què Roma i el món dels romans té tan atractiu avui. Suposo que coincidirem amb la Clàudia perquè els directors de revistes d'història saben que les portades són molt importants i hi han tres temes de gran èxit de venda. Segona Guerra Mundial, Egipte i Roma. Són els tres temes estel·lars. Cal preguntar-se per què. Jo penso que en el cas de Roma, no parlaré d'Egipte ni de la Segona Guerra Mundial, hi ha un pes important la petjada de la cultura humanística i del món clàssic en el món europeu, en les elits polítiques i culturals des de sempre, que han estat formades o estaven formades en la cultura clàssica i eren bones coneixedors d'aquesta. Fa 100 anys era normal a la Càmera dels Comuns que un diputat fes una cita en llatí de Ciceró o de César i els companys no solament l'entenien, sinó que podien respondre en llatí. Això ha desaparegut. El llatí va ser, durant molt de temps, una llengua franca. No solament de l'Església, també dels juristes i de bona part de les elits. Fins i tot el Concili Vaticà II va utilitzar el llatí com a llengua, juntament amb les altres llengües, podríem dir, més modernes. I en el primer Concili Vaticà I només es va utilitzar el llatí. I aquest senyor que tenim aquí, el pare Claret, que era bisbe de Santiago de Cuba, va anar en el Concili Vaticà I i va tenir que intervenir amb un llatí més aviat macarrònic. Com era molt petitó, quan parlava gairebé no el veien. I deien, levate, levate. I Claret va haver de dir, non sumus plus. Era molt petit. Però el llatí i la cultura clàssica s'utilitzaven. Malauradament, penso que la cultura dels clàssics ha desaparegut bastant de les aules, de les escoles, fins i tot de la universitat, ha estat bastant marginada. Avui difícilment els polítics podrien parlar de llatí, ni entendre-ho. Però, en canvi, el món romà està guanyant gran incidència en els mitjans de comunicació. Per diferents camins i amb missatges diferents, però avui molta gent hi està interessada. I d'aquí ve el gran tema de la divulgació i del repte de la divulgació. En aquest llibre, Isabel diu que la paraula divulgació té mala premsa. Jo penso que ara ja no tant. És a dir, ja no és un pejoratiu. Sèries com el Llop Claudio penso que eren d'un nivell i d'una capacitat d'incidència notable, tal vegada més que no pas en el corazón de l'Imperio, que ha estat una sèrie més propera. Penso que hi ha hagut un gran esforç per part dels historiadors, dels especialistes en el món clàssic, de sortir de la seva
Torredivori, i fer que les seves recerques, que els seus debats no quedin tancats en el món dels col·legues i dels amics, sinó connectar amb la societat, amb la gent normal i corrent, veure quins interessos, què els hi pot interessar d'aquest món. Hi ha sempre modes climàtiques més sensibles. Penso que els historiadors sabem que cada generació ens demana qüestions diferents. Ens fan preguntes que tal vegada fa 50 anys no es feien, ara sí, perquè la mateixa actualitat ha posat de relleu certes temàtiques, interessos nous, i per tant estem obligats una mica a rescatar certes qüestions i sobretot saber divulgar-les. I divulgar-les en rigor i amenitat, que penso que són els dos aspectes fonamentals de la divulgació. Els historiadors no són cronistes, no són simples narradors. Hem d'explicar els perquès, les causes, analitzar la transcendència, parlar de les diferents interpretacions que varien segons els temps i segons els nous coneixements, els avenços de la recerca. I penso que tot això està també en aquest llibre de l'iceberg. Clar, jo no faré un resum de tot el que hi ha en aquest llibre. Parla de moltíssimes coses. Que tenen l'atenció de mirar-ho, podran comprovar. Diu que el món romà és una primera globalització. Certament, Lluís, dins del món de la Mediterrània hi ha per primera vegada un món cultural relativament homogeni en el que s'entenen i es segueixen modes, tradicions i formes de vida. Per aquest llibre desfilen tantes coses, des de l'ús de l'aigua, que s'empara amb els residus, els espectacles, la gastronomia, fins i tot parla de calçots i de bolets, que són temàtiques molt properes, evidentment dels bons que eren els vins de la Tarraconense, de la religió, de les supersticions, de la vida quotidiana, de la temàtica de les dones, de la presència de la dona tan jurídicament tan maltractada, però que en canvi té capacitat d'incidir fins i tot en el món de la literatura i ja no diguem en el món de la política. La corrupció, també apareixen pandèmies, com és lògic, hi ha tot un capítol explicant les reaccions i els procediments mèdics, per dir-ho d'alguna manera, per lluitar contra la pesta, que de fet, per exemple, ens reflexa que no s'havia avançat massa respecte a com tractar la pesta, respecte al que Tucídides ja explica a la peste a Atenes l'any 430 abans de Crist, que és bastant similar al que van fer les autoritats de Barcelona davant la pesta en 1835. Per tant, passen 2000 anys i la pesta continua tractant-se amb procediments mèdics i amb teràpies polítiques similars. I també no deixa de tractar qüestions tan curioses com la forma de resoldre les crisis econòmiques, sobretot els cracs econòmics per a alguns emperadors, que va ser incautar-se la propietat de primals, que és la forma d'evitar que l'Estat entri en fallida. Jo penso que aquest llibre té una gran virtut, ja l'he dit abans. No solament té amenitat i és rigorós, sinó que sap sempre parlar de com han arribat els historiadors a conèixer allò. És a dir, quins textos, quines recerques arqueològiques, quines referències, quines fonts trobem per poder, d'alguna manera, descriure aquest fet. Cròniques, làpides, gravats, excavacions, noves troballes, i per tant també familiaritza el lector amb la problemàtica de la recerca, amb les diferents teories, com poden anar canviant
a partir dels nous descobriments, de les noves troballes. I per tant, d'alguna manera, sap relacionar molt bé per un lector no especialitzat com les noves aportacions fan que coneixem molt millor molts aspectes de la vida dels romans de fa 2000 anys. Acabo i només voldria dir, perquè em sembla que és pertinent, que aquest és un lloc molt adient per presentar aquest llibre. I ho és perquè aquesta acadèmia, l'Acadèmia de Bones Lletres, va contribuir tal vegada com la institució catalana més destacada al salvament del patrimoni històric romà que hi havia a l'Arquiu, que hi havia a la ciutat de Barcelona. A mitjans del segle XIX, en els canvis urbanístics i en la desamortització, van quedar abandonats i mig enrunats moltíssims edificis d'aquesta ciutat. Uns benemèrits acadèmics d'aquesta casa es van dedicar a la tasca de rescatar, de recuperar tots aquells vestigis amb els quals van construir el primer museu arqueològic que hi ha hagut a Barcelona. Aquest museu de l'Acadèmia va passar finalment als nous museus públics. Avui, en el MNAC, en el Museu d'Història de la Ciutat i en el Museu Arqueològic hi ha 322 peces que són propietat d'aquesta acadèmia, però que estan allà depositades, que són làpides, sarcòfags, linearis, capitells, escultures de l'època romana. Per tant, penso que és molt lògic que aquesta casa aculli, diguem-ne, la presentació d'un llibre que ens parla dels romans. I ara... Podem aplaudir, no? Bon vespre a tothom. Molt contenta que m'hagi convidat a fer aquesta presentació per molts motius, no? Ens deia abans a l'Isabel i amb el Borja, perquè he tingut l'oportunitat d'entrar a l'Acadèmia de les Bones Lletres, a la qual jo no havia posat mai els peus. Aquí, com hi havia entrat en un lloc tan solemne, i amb tants acadèmics a fer una presentació d'un a banda que l'Acadèmia de les Bones Lletres és un precedent, que és l'Acadèmia dels Desconfiats, com explicàvem la història fa una estona, he tingut el luxe que em fessin una visita guiada, que jo crec que s'hauria de recuperar, perquè em sembla una autèntica meravella. I en tot cas, un lloc que ha tingut una història molt important al país i explicava algunes coses al Borja, i en els darrers 2 segles i mig ha tingut moments cabdals, per exemple, hem de pensar que molts dels membres de la Reial Acadèmia de les Bones Lletres van formar part, per exemple, de tot el moviment de la Renaixença, i eren tots, no en faltava ningú. També m'explicava que l'Acadèmia de les Bones Lletres, per si algú no ho sap, els que ja ho sabeu, és igual. També m'estava explicant que és la primera de l'estat espanyol i l'única que va ser austriacista, la resta eren borbòniques, i això va tenir les seves conseqüències. En fi, em feia molta il·lusió, com els periodistes ens agrada treure el nas a tot arreu, i com a periodista em feia molta il·lusió entrar aquí, i sobretot presentar el llibre amb la companyia del 37è, és 37è president, almenys el web, he constatat pel web i deia 37è president d'aquesta institució, i també de catedràtica i amiga la Isabel Rodat. Tots dos formen part del Consell Assessor de la revista Sàpiens, i si el Borja o l'Isabel et demanen alguna cosa, la resposta és automàticament sí, i després ja mires què volen que faci. I per què és automàticament sí? Perquè per mi hi ha una cosa molt important, el Borja feia referència, però m'agradaria també fer-ho des del meu punt de vista. Ells dos pertanyen a una generació d'historiadors amb els quals, per la majoria de la seva generació, la divulgació de la història era un menyspreu. O sigui, era una traïció de la història. I els acadèmics que escrivien de la manera més enrevessada possible eren millors acadèmics. Ells dos aposten, no d'ara, aposten decisivament per la divulgació. Evidentment, una divulgació ben feta i feta amb el màxim de rigor, perquè s'adonen que gràcies a la divulgació, aquelles recerques que quedaven, això que deia el Borja, circumscrites en l'àmbit acadèmic, en les seves torres d'ivori, aquests acadèmics a vegades escrivint només pels altres acadèmics,
podien arribar a un públic molt més ampli, tenia tot el sentit del món, perquè penseu, recerques que es fan en diners públics, té tot el sentit que al final acabin revertint a la societat. Per això, com veig que historiadors de prestigi, com el Borja, que van fer aquell magnífic Història Mundial de Catalunya, i després les vides catalanes que han fet història, tants altres llibres de divulgació, aquest és el camí, anem bé, o com l'Isabel, em truca per dir-me, he fet un llibre que l'he enviat a la redacció, llegeix-te i ja mires el que diu, perquè és molt sàpiens. I m'ho diu d'aquesta manera i no ho diu com un demèrit, sinó diu, estic orgullosa perquè crec que ho he fet molt bé i a més a més d'una manera molt amena i molt fàcil de llegir. Perquè la història, en general, del món antic en particular, ens interessa si els llibres, si les revistes, si les sèries, el Clàudia, totes aquestes, ens posen la història a l'abast d'una manera fàcil, d'una manera entenedora, d'una manera atractiva i, a més, si aconsegueixen, i això el llibre ho sap fer molt bé, interpel·lar-nos avui en dia, a la nostra quotidianitat. Ahir a Roma i avui nosaltres explica d'una manera molt amena i amb una passió contagiosa, que és la de l'Isabel Rodà, perquè jo quan el llegia és que la veia amb ella, de tant en tant tinc el luxe que em faci un masterclass aquests senyors, i d'un tema del qual jo sé dues coses, doncs acabo de dir que gairebé podria parlar-ne una bona estona. D'una manera molt contagiosa, fins a quin punt el nostre món occidental veu d'aquest món clàssic i l'important llegat que ens han deixat en molts aspectes. Alguns aspectes que sabem i d'altres que desconeixem. Des del dret romà, que com sabeu encara regeix les nostres vides, fins a les infraestructures. Avui tots plegats circulem per moltes carreteres, molts túnels, molts ponts, molts aqüeductes que van ser creats pels romans. De fet, quan diguem aquella frase de tots els camins porten a Roma, és perquè van construir la primera xarxa de carreteres i estem parlant, segons el llibre, de 300.000 quilòmetres pel cap baix de carreteres. O sigui, una xifra com aquesta no se superaria fins després de la Segona Guerra Mundial, per cosa em sembla molt significatiu. I el llibre, per exemple, explica que sense una xarxa de carreteres com aquesta, creada pels romans, per exemple, el camí de Sant Jaume de l'edat mitjana, doncs no hauria estat possible. Per tant, els romans consideren moltíssimes coses. I a més, els romans no només pensaven a construir, que està molt bé, sinó també una altra cosa molt important en el manteniment. Abans parlàvem amb el Borja del manteniment del Palau dels Requesens i amb el que costa mantenir tot el patrimoni. L'Isabel explica una cosa molt curiosa, que diu que la primera missió de la qual s'encarregaven els joves senadors, que era la classe social més alta, que iniciaven carrera política, era tenir cura de les vies. Imagineu-vos la importància que donaven a tenir cura de les vies. I el mateix que diguem a les carreteres, passava, per exemple, amb la xarxa d'aqueductes. No és que els romans inventessin els aqueductes, ja estaven inventats, però sí que van consolidar una xarxa d'aqueductes impensable fins molt poc abans. I no només ens hem d'imaginar aquells aqueductes amb els arcs aquests, sinó que van ser capaços de buscar solucions diverses d'enginyeria en funció de l'orografia del terreny per aconseguir traslladar l'aigua potable a les ciutats. Per tant, el llibre, només us explicaré 4 coses, no fem molts spoilers, tampoc. Explica molt bé com els romans, el Borja feia referència, van ser els primers globalitzadors. Com van ser capaços de bastir un imperi multiètnic, amb el grec, que era la llengua vehicular d'Orient, i el llatí, que era, com el nostre anglès, seria la llengua vehicular d'Occident, com Roma va fer circular la primera moneda única, el primer euro, podríem dir, que llavors era el denari, una mena de mercat comú, però el que fa l'Isabel no és una visió adulcorada de Roma, no surten només les llums de Roma, sinó també les ombres. Explica molt bé com bastir un imperi, evidentment, comportava molta violència i molta força militar, però alhora l'imperi romà va ser un imperi prou obert i prou integrador, si ho comparem amb altres que van venir després. I un altre dia interessant és que a Roma l'ascensor social, això que hem sentit moltes vegades, l'ascensor social funcionava perquè un fill d'un esclau podia arribar a exercir càrrecs públics. I també és molt interessant comprovar com els problemes dels romans, en el fons, eren els nostres en molts aspectes de la vida quotidiana. Això no és tan diferent.
Per exemple, les escombraries eren un problema. A vegades ens imaginem aquesta Roma com si fos una maqueta, tota de marbre, tota perfecta, tota bonica, però en realitat Roma va arribar a tenir 1 milió d'habitants. I això era una ciutat bruta, una ciutat amb molts residus, una ciutat que es va haver d'inventar un abocador, o un Monte Testacchio, la muntanya de les Àmpores, que hem de fer un reportatge, encara no l'hem fet mai. Sempre hem de fer un reportatge del Monte Testacchio, encara no l'hem fet. La gestió de totes les aigües residuals, m'ha semblat molt curiós quan explicaves que, per exemple, l'enginyer Vitruvi ja recomanava fer servir canonades de ceràmica fa 2.000 anys perquè ell ja havia detectat la perillositat del plom de les canonades de plom. Estem parlant de fa 2.000 anys i estaven preocupats per la perillositat del plom a les canonades. O també una ciutat amb tanta aglomeració de gent i tanta brutícia, també els incendis i tant amuntegament de gent, els incendis eren endèmics. I expliquem que va crear l'emperador August, en aquest cas, va crear el primer cos de bombers, i moltes altres històries. Però com que l'Isabel, més que fer una presentació, volia que féssim estabilissin més un diàleg, volia començar per comentar-li, nosaltres hem entrevistat l'últim número de la revista, i ens deia una idea molt interessant, però que m'agradaria que ens l'expliqués una mica més bé, que de fet li vam posar de títol i tot, que era, diu, respecte del món clàssic ens falta coneixement i ens sobra menyspreu. Ens falta coneixement, estem d'acord. Ens sobra menyspreu? Ens podries explicar sobretot la segona part d'aquesta cosa? Bé, sempre falta coneixement per totes les ciències, evidentment. Sempre s'ha de recercar, sempre s'ha d'anar a la investigació de base i anar cap amunt. El menyspreu volia dir, no, el que deia molt bé Borges de Riquer, doncs que hi ha un interès evident per Roma, quantitat de novel·les històriques mateixes que es fan, ens ho demostren. Però jo diria a nivell educatiu, sembla, i a nivell d'aquesta societat nostra tan dedicada al guany immediat, perquè serveix a llatí si no s'ha guanyat 1.000 euros l'endemà. Aquest mercantilisme que tenim massa infiltrat i després, per exemple, pensem que el llatí no serveix per res. Ho recordava Borges de Riquer, ja és una llengua morta. Com és una llengua morta si estem parlant? Com es pot formar un bon hispanista, per exemple? Si no té ni idea de llatí, ja no parlem del grec, però el llatí i grec eren assignatures obligades i assignatures que formaven part de la nostra cultura. Ara són absolutament residuals. Aquí hem perdut un gran. Rosicales deia que el llatí fins i tot eren les matemàtiques de les lletres. És a dir, que ajudava moltíssim a l'agilitat mental i al coneixement de la nostra cultura i de les nostres llengües. Això ha quedat apartat i cada vegada més de l'ensenyament. Això a mi, universitari i preuniversitari, això a mi em dol moltíssim. No volia dir, en aquest sentit, menystenir el que és la cultura i les llengües clàssiques, que els professors que treballen cada dia amb llengües clàssiques crec que podrien corroborar, cada vegada és més baix el nivell perquè no s'ensenya. Hi ha un capítol molt interessant, que és el dedicat a la dona, el paper de la dona al món romà, i també molt sorprenent, perquè al final potser les carreteres i els aqüeductes ja ens ho havíem explicat més vegades i no ho expliquem millor, però ho sabíem una miqueta més, però el paper de la dona és interessant. Ens hem de situar a l'època. O sigui, en aquella època les dones no podien votar, no us sorprendrà aquesta afirmació, i ja no diguem presentar-se segons quins càrrecs públics. De fet, l'única via que tenien les dones per tenir representació pública era la via de les institucions religioses. I l'Isabel també ens explica que les dones, amb la religió oficial, podien assumir certs sacerdocis. I que a Roma hi havia les vestals, com el col·legi femení. I també ens explica una altra cosa molt interessant, que els romans eren molt supersticiosos. Es veu que sempre anaven carregats d'amulets i perquè no els llancessin malediccions i coses d'aquest tipus. I la dona tenia un paper també molt reconegut dins d'aquest àmbit de la màgia. No parlaré de bruixes aquí. Com a endevinadora, com a persona capaç de preparar encanteris, també metzines, filtres. I en el llibre van apareixent algunes biografies o alguns esments interessants de dones des del meu punt de vista completament desconegudes. He notat un parell que eren, per exemple, l'organista Èlia Sabina o la poetessa Suspícia. Una mica és com aconseguiu rescatar de l'oblit aquestes dones
humanes obligades dels diversos àmbits. És una revisió, una relectura de fons, perquè ara estem molt interessats en el tema de la perspectiva de gènere. Bé, tenim la veu en directe de l'antiguitat. És així. Tenim els milers i milers d'inscripcions gravades en materials duradors, en pedra, en bronze, que a vegades en primera persona ens expliquen el que passava. És a dir, són missatges no a través de manuscrits que s'han copiat i perdut, i aleshores no saps quines poden ser les interpolacions o no. Allò, quan trobes una inscripció, com les que van estar conservades a l'Acadèmia de Bones Lletres i que estan al Museu d'Arqueologia, que estàs tu davant d'aquest document, aquella veu en directe de l'antiguitat. Per mi és un dels grans atractius del que diguem epigrafia. Aquests documents, per sort, van sortint. És a dir, no és un corpus tancat, sinó que tenim noves informacions, ens donen moltíssimes idees, ens fan canviar a vegades les perspectives històriques. També, evidentment, la relectura dels textos clàssics. Això és, per un arqueòleg, ha de ser absolutament prioritari, també. No editar els textos clàssics, que per això estan els bons filòlegs, però sí usar-los adequadament. I aquí les dones van sortint. Perquè, clar, era un tòpic. Les dones filaven la llana. Això surt per dret i per revés. Però, quan un aprofundís una mica més, doncs veus que no només van filar la llana. Però, per exemple, aquesta Sulpícia que dius, la poca cosa que va publicar, la va publicar com un home. Això ha passat en èpoques molt recents, que les dones s'havien d'usar un pseudònim perquè si no un pitjor català no hagués tingut el reconeixement que va tenir, per exemple. Però, aleshores, han sigut unes recerques profundes perquè quan un intenta divulgar bé, ha de recerca de base al darrere. Moltes vegades també està recerca de base perquè serveix en l'àmbit de les humanitats. Paraula tan bonica, humanitats, el ser humà. En canvi, que la recerca no serveix per res a certs nivells, a vegades polítics, diguem-ho així. Aleshores, en aquest sentit, la recerca de base et porta a ser minuciós, portar molt de temps i a trobar elements que abans no s'havia donat importància. Ara, quan dius que la dona no tenia cap paper polític, per als sacerdocis i per les classes altes, perquè sempre han situat les dones dintre de la seva classe determinada. Què passava amb les classes altes i què passava amb les dones? És que no podem imaginar que tot eren emperadrius i vestals, però esclar, els càrrecs públics romans tenien la manera d'acabar amb vir. Vir vol dir home. Doncs clar, si és duo vir no podien ser dos dones. Hi ha la mateixa terminologia dels càrrecs polítics, es canvia totalment a les dones. Però clar, el dret de vot s'està encara aconseguint ara en el nostre món del segle XXI. País tan avançat com Suïssa, ens sembla. La dona no va votar fins al 1976. Tremendo, que fa 2 dies. Per tant, la dona a Roma va tenir, més possibilitats que les dones, jo penso que en el món grec mateix. O sigui, ara un sense poder aclarir molt més bé. Però vull dir que la dona cada vegada és més coneguda, però esclar, lògicament era un home, era un món d'homes els romans, i si els ho hem de reconèixer. L'emperadriu Llívia, que també surt el Claudi. Ui, va ser un poder fàctil de primeríssim ordre. Hi ha una frase que quan he dit d'aquestes dones que surten, és molt important perquè la mentalitat de l'època, i cito Cató el censor, que té una frase que diu, proclamava sense embuts, diu, no s'ha de concedir a les dones la igualtat amb els homes, diu, perquè tan bon punt l'aconsegueixin, se'ns imposaran a nosaltres. Això és una mica la mentalitat que planava, no crec que Cató el censor fos una excepció. No. I els grecs també, Aristòtil grec, quina sort, no haver nascut dona. Per tant, era així la cosa funcionava d'aquesta manera. Però clar, a Cató, per alguna raó se li diu el censor també, que abundava amb el que es pensava en el moment. Ahir a Roma, avui nosaltres, el Borges també feia un esment, s'expliquen moltes curiositats de la vida quotidiana que tenen un origen romà i que molts ho desconeixien. Per exemple, que els romans ja celebraven el Dia de la Dona, no era el 8 de març, els romans era el dia 1 de març.
Ens explicaries la relació que hi ha entre el rapte de les Sabines i aquesta commemoració? Perquè jo no sabia aquesta relació. Això també ha sigut ben estudiat alguns dels col·legues que hi ha aquí. En aquest sentit, el rapte de les Sabines posa de manifest un fet important, la manca d'un moment de dones i de poder procrear i crear una entitat determinada. Esclar, els llatins van, ni cortos ni perezosos, amb els veïns sabins van anar i els van raptar les dones. I esclar, allò va crear un gran problema i que mitològicament recordat a tota la història d'abans. I van intentar, esclar, una guerra. Però aleshores les dones, esclar, diu, ho tindrem malament, això. Si guanyen uns, perdrem els marits. Si guanyen els altres, perdrem els pares i els germans. I aleshores van decidir que posarien pau i que acabaria tot amb un banquet i una bona festa. I aleshores, reconeixent aquest paper important de les dones, es va celebrar a Roma aquell dia 1 de març. Encara el celebren ara o no? Jo penso que ha passat avui dia. Ha passat avui dia. És universal. El que celebren és el dia de la fundació de Roma. Continua sent festa a Roma, També ara sabem que els romans anaven a buscar bolets, aquestes coses que ens pensem que només fem nosaltres, no, els romans anaven a buscar bolets, menjaven calçots, això és molt interessant. Tenien piscifactories, tenien tavernes de menjar preparat, o sigui, el nostre fast food, doncs això que menjar teníem. Hi ha alguna cosa que no haguessin inventat els romans? Bueno, el ser humà, no sé, l'arquitectura prefabricada, també els romans, tot, o sigui, és un darrere l'any. També. Evidentment, la tecnologia ha anat avançant. Ells ja tenen una altíssima tecnologia. Però, esclar, aquí ens ha avançat el micròfon mateix que estem usant, no? Des del segle XIX fins ara, la tecnologia ens ha posat a l'abast una quantitat de coses que a vegades ens ha clapat. Però, en el sentit de mentalitat moderna dels romans, vull dir, aquest sentit pràctic tòpic el tenien, era evident. Però de fer les coses duradores, les coses que tinguessin una continuïtat. La preocupació pel dia a dia, com es feia això, com es feia l'altre, coses que a nosaltres ens passen exactament igual. Aleshores, en aquest sentit, jo crec que sí, que som romans, també, com a herència de totes les seves preocupacions i com van afrontar aquestes preocupacions. Quan ens parlàvem de la superstició, és que la religió oficial romana, això de Júpiter i tot plegat, és que era un aparat polític. S'havia d'anar a fer les cerimònies públiques perquè formaven part del polític, però la part espiritual quedava absolutament descobert, no? Aleshores, clar, la superstició era una manera de suplir aquesta manca de respostes espirituals que un espera de la religió. Sí, i se van descobrint coses de la màgia fantàstiques. Fa pocs anys a Roma, per exemple, en una font sagrada, com l'Anna Perenna, es va descobrir tots els dipòsits, motius, cultuars malèfics, estatuetes de plom, per propiciar el bé i el mal pels altres, moltes vegades. I que es troben elements d'aquesta màgia arqueològicament potentíssims. I, bruixes, en aquell moment, les dones que tenien aquest paper, diguem, de mitjanceres i de ramelleres no tenien en absolut la consideració de bruixes que ens heu fet veure a Sàpiens en els últims temps. I també una altra cosa, sé que estàvem molt preocupats per això, el biquini no és del segle, no és dels anys 60, no, el biquini és de l'època romana. Que els expliques els mosaics que es van descobrir. Sí, aquells mosaics de Piazza Armerina, fantàstica, de Sicília, són unes terres de mosaics fabulosos, i aleshores un d'ells hi ha noies biquinis, fins i tot sense tiranets ni res, jugant a pilota, tranquil·lament fent esports, fent les peses, com que nosaltres penseu al gimnàs avui dia, i que esclar, són mosaics del segle IV fantàstics, i després fins i tot a Londres, a les excavacions del Mondino, es va trobar
una peça d'un biquini de cuir, que si jo fos dissenyadora de moda no copiaria, perquè és trencador i a més mini. O sigui que no només hi ha les representacions d'aquest joc de biquini, sinó que també tenim la peça de roba, no de roba de cuir en aquest cas, que és un testimoni directe. Els materials orgànics no es conserven tant com els inorgànics i hem perdut moltíssim de fusta, el cuir, tot això, tenim pocs elements. Però que hi ha, no es veiem. El formigó sí que ens queda. El formigó sí. No va ser un imperi revolucionari. Home, per què es conserven les coses? Perquè estaven fetes de formigó, no de ciment, no, de formigó, formigó fantàstic, però buscant antídots. És que resisteix tot. Fins i tot aquest nucli interior fet de formigó que havia d'estar forrat de grans pedres, de grans aplacats. Aquests aplacats s'han robat, que s'ha aprofitat sempre com a material de construcció, però allò està de peus encara, El llac ha perdut la seva part externa. No sé, quan era joveneta i excavava a les muralles romanes de Barcelona, es mirava el seu interior per recuperar escultures, epigrafies, etc. El formigó romà trencava els matrius mecànics. Per ara, fa 40 anys. Impressionant. Tot i ser un imperi tan modern, tan evolucionat, va caure, l'imperi romà va caure. Va caure, l'Isabel posa 3 causes, sobretot, principalment. Una és la corrupció, ens ho podíem imaginar, la pressió demogràfica, i l'altre el canvi climàtic, que fins ara no es posava a tenir en compte. La fi de l'imperi romà, el canvi climàtic, crec que no se li havia donat la importància que Toribó no s'ho pot dir. No, a més estem molt conscienciats amb els canvis climàtics, que les causes són múltiples. Tot sistema de govern camina cap a la seva destrucció o canvi, o transformació. Pensem en els nostres mateixos canvis a l'actualitat. El nostre sistema que semblava bo, sòlid i que ja ningú podia tirar-lo enrere. Tot canvia, tot es transforma. Quines són les causes d'aquesta transformació? És a dir, no és que l'imperi va caure, l'imperi romà així, és un sistema lent que ve primer per dintre i després per fora, i aquestes invasions, sempre diuen, les invasions germàniques, les invasions del segle III, doncs és una conseqüència. És clar, si els soldats que estaven a les fronteres no cobraven el seu sou, doncs s'ha acabat això. És clar, amb aquesta debilitat, els que estaven a l'altra banda i començaven a passar un fred molt fort, doncs s'ha acabat. És lògic. Per tant, les invasions no són una causa, són una conseqüència. És a dir, són molts els factors que intervenen en aquesta fi de l'imperi romà, que va ser molt lenta. Va acabar el 476 la cosa. Va ser molt lenta i fins i tot després encara va continuar els mateixos visigots germànics. Volien ser romans. Ataulf, que el vam tenir aquí a Barcelona, i que va ser assassinat a Barcelona el 415, es va casar amb l'Anna de Síria. Germana de l'emperador Honori, per tant, volien, els mateixos visigots no destruir l'imperi romà, sinó a veure com el podien aprofitar. Molt bé, no sé si t'ha quedat alguna qüestió que volguessis posar sobre la taula o si hi ha alguna pregunta concreta que ens volguéssiu fer arribar. Jo voldria dir alguna concreta, això sí. Ho sabia. No sabia, perquè ho has fet, heu fet una presentació que jo us agraeixo a l'ànima. I després d'aquestes preguntes ja sortim alguns temes, no? Aleshores, penso que també la paraula és vostra, però per mi és un dia d'immensa satisfacció i de reconeixement. Reconeixement del poder estar aquí per ser la seva iniciativa del president Borja de Riquer i de la secretària de l'Esport, perquè no es presenta aquest llibre aquí també, Isabel de Riquer també va sumar-se a aquesta proposta. Jo m'he quedat així una mica parada, no? Sí? Ho faríem? Això fa 15 dies només, O sigui que ha sigut fantàstic. Després la directora de Sàpiens, faries alguna cosa? Com no? Una cosa que jo estaré sempre reconeguda, perquè tu dius que el meu entusiasme és contagiós, que és al revés, i contagis bons, També poden haver de contagis bons. Els capítols de pandèmia
pandèmies, però és que no faré cap pregunta al respecte. No, perquè... Pandèmies no, Bueno, Ja està, ja està. continuen sempre. Sempre n'hi ha i sempre venen d'Orient. Sí, jo hi ha un capítol que diu les pandèmies venen d'Orient. Hasta aquí puc explicar. Però vull dir que en aquest sentit, esclar, Elisabet Batlle té una formació immensa, humanística, i cadascú sabem a vegades de la història una parcel·leta petitona, no? Però tu tens una visió global fantàstica i aquesta tasca de divulgació que penso que hem de reivindicar contínuament, perquè és que si no és... Jo diria que és un suïcidi, senzillament, no anem enlloc. Però darrere d'això ha d'haver investigació de base a recerca, que vol dir molts anys, pacients, perquè a vegades surt una idea, però ha d'haver un treball de moltes hores, molts dies i molts anys. I això a vegades en el món actual no reconeix. Tot ha de ser, no vull parlar demà, les coses prenen el seu temps. Per tant, jo vull poder ser aquí a l'acadèmia, amb vosaltres, amb família, amics, col·legues, companys de l'acadèmia, dels amics del museu, de la Universitat de Barcelona i Autònoma de Barcelona, altres escriptors, em fa un goig i l'obreixo a l'ànima. Jo penso que aquests moments de caliu humà, com el que jo estic sentint ara, són una ajuda vital, una ajuda de coratge i t'omple d'optimisme. És clar, les meves gràcies a l'obisc gràcies màximes. I potser sí que no hi ha xerrat molt i potser sí podríem fer també un diàleg. A més, quan feia classes sempre m'agradava això, no fer masses monòlegs, sinó anar interpel·lant la gent que tenia al davant i amb molt de gust, si hi ha alguna coseta que jo pugui respondre, a part d'agrair-ho profundament, endavant. Moltes gràcies. No s'anima ningú a fer alguna pregunta? Home, senyor Moran, no ho té. Els volcans, els arbres de clima, Què diu? l'explosió dels volcans, com el Vesuvi, van refredar el clima. Ui, penso que no hi havia imaginadors. Quan va explotar el Vesuvi, els pobres romans no sabien que era un volcà. Clar, van començar que allò a explosionar poc temps, no va ser el volcà de la Palma, però fins i tot un gran científic del moment, tan moltíssim, Plini el Vell, que era senador, estava allà com a comandant de la flota marítima que estava a Micena, molt a prop de Pompeia. Doncs quan va veure aquella explosió, un científic es va deixar la seva història natural, que és una enciclopèdia de l'antiguitat fantàstica, que encara no li hem tret tot el suc, malgrat els segles passats. Aleshores, volia veure aquesta erupció, què estava passant. I l'anava descrivint al seu pobre nebot, Plini el jove, anava allà, fent les notes com podia. Va arribar un moment que va passar una barrera vermella i els gasos el van augmentar, van morir. Però Plini el jove va poder rescatar tot el que ell havia dit, tant és així que encara els vulcanòlegs actuals parlen de les erupcions plinianes. Per què ho va fer? Fantàsticament aquella descripció, no? Ara, que hi havia clarament un canvis, evidentment, hi van haver, això segur, però localment afectant a la campanya, bàsicament, perquè no és fàcil Pompeia, sinó també Herculà i altres ciutats establiments, Estàvia de la campanya afectats. Tant és així que va quedar veritablement en la història posterior, per no parlar ja del mite de l'Atlàntida, que potser és l'erupció de Tera, de Santorini, que va quedar com a el món d'aquell moment i d'aquell continent. És a dir, potser han sigut les dues erupcions més importants que han tingut un pes en la continuïtat de les explicacions al llarg de la història.
que ens suggereixen Aníbal i el canvi climàtic. El canvi climàtic va anar a fred a l'antiguitat tardana. Ens imaginem aquells pobres pelats de fred, els rius s'havien congelat, molt més fàcil passar un riu i un danubi gelats, no? Per tant, va ser un dels elements de canvi climàtic a fred. En canvi, l'Imperi Romà va tenir una gran sort. Va tenir un clima favorable. Ara es parla molt de la influència del clima a les persones, a les etapes històriques, etc. Aleshores, l'Imperi Romà, una de les seves cartes a favor va ser un clima benèvol, un clima agradable. Clar, la història que sabem tots, Aníbal passant amb els seus elefants als Alps. Té possible, i no passar, això com s'ho van fer amb els elefants que grans escaladors no han sigut mai, no? Com va bé per passar als Alps. Clar, ara no els podíem passar, però en aquell moment hi havia un període més càlid i per tant la neu estava molt més alta, molt més... Com s'ha aplicat això científicament? No és una novel·la històrica, perquè geòlegs s'han dedicat a estudiar aquests territoris i s'ha vist, per exemple, arbres empresonats ara encara per les masses de gel, però que són arbres fòssils que eren de l'època romana. Per tant, els boscos estaven en una posició molt diferent de la vegada. Per tant, aquest clima càlid, aquest clima favorable, va fer que l'imperi tingués unes condicions òptimes per poder-se desenvolupar. Sí, Aníbal i els seus elefants. No ho sabem tots. Un moment o altre ho heu estudiat, no? Però esclar, gràcies a aquest clima favorable. No s'anima ningú més? Va, Anna. Has dit que s'ha conservat algunes vegades cuida i fusta. Sí. Com han sigut les condicions per poder-les que hagin pogut passar des dels dinars fins aquí un tros de fusta o un cuiro? Ja vam dir això del canvi de l'ecologia, això gairebé. Gran especialista. Aleshores, també parlo d'ecologia en el llibre, també en aquest sentit, no? La fusta es conserva en 3 condicions bàsiques. O un clima molt sec, Egipte és el paradís de la conservació de les fustes antigues, o bé sota l'aigua, els vaixells que s'han ensorrat, s'han conservat en condicions de clima molt humit, sempre s'han conservat fustes a la zona nord d'Anglaterra, molt de dia, tenim cartes escrites en fusta, allà el clima humit ho ha garantit. I després també les fustes que són carbonitzades, com per exemple la passar coral. Tenim fusta romana conservada per estar carbonitzada. Són les 3 condicions que permeten tenir fusta. Però és que hi ha una enorme quantitat de fusta que hem perdut. Coneixem només punta de l'iceberg. Tota l'escultura de fusta, per exemple, que té moltíssima escultura de fusta. L'hem perduda, tant d'època grega com d'època romana. El Roine es va trobar totes les escultures romanes, cap meravella ni cap obra d'art de primera categoria, però sí perquè estaven en condicions d'humitat. O sigui, que quan passen aquestes coses amb la fusta es conserva. I el cuir, 2/3 el mateix. Sempre parlem amb el vi de les àmfores, però és que els bots de pell també era un element molt important de transport. Els bots de pell no se'ns ha conservat, com sabem que s'usaven, perquè tenim escultures, tenim imatges que representen aquests bots de pell. I d'altres coses, a part de les fonts sempre literàries. Gràcies. Alguna pregunta més? Pedro. Allà. Jo pensava. Som romans evolucionats del segle XXI? Home, no està mal. Si jo estic ara fent aquesta pregunta amb llatí vulgar, què tinc jo de romà evolucionat del segle XXI? Doncs tu ho has dit, som romans evolucionats del segle XXI. Som romans que amb moltes altres influències, evidentment no, però els puritanismes no són bons, mai. Aleshores tenim, doncs... Sí, però clar, no parlem germànic, no parlem àrab, no? No, Estem parlant... Les llengües romàniques. Les llengües romàniques. Jo, per exemple, un prodigi de llengua romànica que evoluciona actualment és Romania.
Va ser l'última província conquerida per Trajà. En canvi, han conservat, enmig de tots els territoris eslaus al voltant, han conservat les seves romàniques, han conservat el seu llatí evolucionat, el romanès, i en miren, estan orgullosos, com a Romania, estan orgullosos. Hi ha estàtues dels emperadors i de la lloga capitolina per tot arreu. És a dir que és una espècie de miracle a Romania. Ens han estat tan rodejats d'eslaus per totes bandes, en canvi tenen aquest caràcter i per tant també són romans del segle XXI. M'agrada molt, Escolta, això per sàpiens ha de Això no sé com titular, no? Això ha de sortir, Són romans de titular. Allà sí, a les... Ai, no veig. Gijón y otros imputan parte de la decadencia del Imperio Romano al exceso de impuestos. Que los impuestos llegaron a ser tan grandes que colapsaron en el Imperio Romano. Sí, hubo una fiscalidad creciente. Lógicamente, cuando el dinero público no llega a través de los cauces, digamos, reglamentarios al sitio donde estaba destinado y los gastos de cualquier gobierno se tienen que ir solventando, ¿qué pasa? Més impostos. Va passar una cosa molt curiosa. A principis de l'imperi, el segle I i el segle II, tothom volia ser magistrat, tothom volia ser batlle de la ciutat, tothom volia tenir una carrera política, no? Era un honor, i no hi havia sou, teòricament. Després prebendes, el ser humà sempre se les ha buscat. Però, en aquest sentit, era un autèntic honor ser magistrat d'una ciutat o d'una província. Després, a partir del segle III, la gent s'amaga sota les taules. Per què? Perquè aleshores sí que hi havia també una pressió important i s'havia de respondre amb el propi patrimoni. Clar, aleshores això va fer que no hi hagués voluntaris, diguem, per aquests càrrecs polítics que ja no tenien, a més, el prestigi social d'un altre moment. Ja deia que les causes de com desapareix un sistema polític tan sòlid i tan llarg com era el romà són múltiples. I també la fiscalitat i la nova militaris va tenir el seu paper important. Gràcies per qüestió. Alguna pregunta més? Si no, els agraïm moltíssim que hagin vingut aquí, els agraïm moltíssim i també, sobretot, volem felicitar per l'elecció del llibre a Isabel i moltes gràcies per la seva presència.